En aquesta sessió veiem el que és el període de desunió. Aquest període de desunió que succeeix el que és la caiguda dels Han i la pacificació feta per Cao Cao que vam veure a la sessió anterior. Aquí bàsicament tenim el que és unes diverses etapes, queden aquí dintre englobades, l'etapa dels tres regnes, després hi ha una reunificació del territori per part de la família Sima i després tornem ja a una divisió del territori en què tenim aquest nord on conviuen en forma paral·lela molts regnes i aquest sud on se succeeixen el que són les dinasties. Aquí s'ha posat aquesta frase d'aquesta obra literària que explica tots els successos memorables que van tenir lloc durant aquesta època. Diu l'imperio a largo tiempo unido debe dividirse y el imperio a largo tiempo dividido debe unirse, no? En referència a tots aquests cicles que també estan veient. També aquí veiem aquesta imatge amb la que podem començar simbòlicament el que és aquesta sessió. Aquesta imatge és un senyor general, militar, Dong Zhou, que el 189 és cridat a la capital perquè la pacifiqui. Ell arriba a la capital de l'imperi i veu la capital en flames i veu allà la corra, els palaus, com s'estan barallant els eunucs i els nobles entre ells. Què fa ell? Ell ha de pacificar, però no fa res. Ell mira com es maten entre uns i altres i no intervé. Quan intervé, el que farà serà obligar a abdicar l'emperador i posar un emperador nou, un emperador titell, un emperador que més li convé a ell. Així és com s'acaba un imperi, així és com s'acaba el poder imperial, la legitimitat. Quan els militars el que haurien de fer és ser fidels al seu amo, a l'emperador, i servir-lo no ho fan, vol dir que l'imperi està quasi bé en les runes. No? Aquest episodi ens pot il·lustrar el que passa durant aquest període. Aquest període, el territori xinès està dividit amb el poder d'aquests senyors de la guerra. Aquí tenim Cao Cao, per exemple, que és el que vam descriure bàsicament a la sessió anterior, altres senyors de la guerra que bàsicament el que fan és dominar cada un dels diferents espais que tenim en aquest període. La caiguda dels Hans, per què? Per què succeeix? Perquè bàsicament l'emperador, tots els emperadors posteriors que hem vist, són ben capaços de mantenir el que és l'equilibri en el seu imperi. A la cort hi ha els esgavells dels conflictes entre els eunucs i els lletrats. L'emperador, tots els emperadors estan dominats pel que són els terratinents. Com que estan dominats pels terratinents, això vol dir que van perdent cada cop prestigi, més legitimitat a ulls dels seus súbdits, i el poder militar, en canvi, queda en mans del que són els poders regionals. Aquests militars van adquirint poder. A mesura que aquests militars van pacificant totes les revoltes on es troben els Han, ells van guanyant fidelitats. Van guanyant fidelitats d'homes que s'afegeixen al que són els seus exèrcits, a les seves tropes, d'homes que veuen que aquests senyors de la guerra doncs, són més valents, més estratègicament més intel·ligents que no pas el que són els propis emperadors. Per això l'emperador perd prestigi durant aquesta època, durant els darrers Han, i en canvi aquests senyors de la guerra van guanyant cada cop més poder. Al final tenen tant poder aquests senyors que es repartiran el que és el territori. Es reparteixen el territori i bàsicament el dividiran en aquests tres regnes. Val? I així s'inicia el que és aquest període dels tres regnes en què hi ha el Wei, el Xu Han i el que és el regne de Pu. L'objectiu de cada un dels líders d'aquest regne és conquerir els altres, unificar tot el territori, no que hi hagi, no tenir veïns, no?, en aquest sentit, sinó que el seu regne en sigui un de sol i englobi tot el que és el territori xinès. Però sempre es troben allò amb el que és la possibilitat de fer-ho perquè els altres dos s'hi resisteixen. Aquí aquest regne de Wei és el regne que funda el fill de Cao Cao. Cao Cao no pot arribar a ser el regent d'aquest regne, ho serà pòstumament, serà anomenat emperador pòstum del regne de Wei, però el primer emperador de Wei serà el seu fill Cao Pi. A partir d'aquí,
Doncs ja tenim això, repasseu el que és aquestes sessions que hem vist anteriorment, les de periodicacions, les de mapes, això, perquè són èpoques molt territorials, on la geografia mana molt i, per tant, cal tenir clar el que passa. Cal dir també, repassant el que vam veure a la sessió de mapes, sempre tenir clar aquesta racionalitat econòmica, aquestes fractures del territori que estan sempre més o menys en el substrat de cada una d'aquestes divisions que anem veient. Això també cal recordar-ho. Una síntesi del que passa durant aquest període. Aquests tres estats, bàsicament, el seu objectiu en els primers moments era conquerir tot el territori, fer una unitat. Però com que saben que els altres senyors el que volen és conquerir-los a ells, doncs s'han de concentrar molt, sobretot, en el que és la vigilància de les fronteres. Tant les fronteres que uneixen els seus territoris amb els territoris amb els regnes veïns, com les fronteres que els separen amb aquestes tribus, no? que continuen pressionant des de fora. Per això aquests líders de cada un d'aquests tres estats concentren tant en el que és la vigilància de les seves fronteres, estan tan preocupats en mantenir les pròpies fronteres que per això s'interpreta que no mantenen el que és l'autoritat estreta sobre els grans propietaris. Aquí hem de pensar que hi ha els militars, que continuen havent pagesos, que continuen havent senyors terratinents, nobles. Els nobles ja sabem què fan, no? Amb aquesta rivalitat que sempre hi ha entre els estats i els nobles, doncs els nobles ja sabem què fan quan l'estat és dèbil. Doncs ells acumular poder, guanyar poder, és el que passa aquí. Estan tan preocupats aquí aquests militars per les seves fronteres que no aconsegueixen mantenir a ratlla el que són aquests grans propietaris. Per això també ells van perdent prestigi, malgrat que si al principi tenen aquesta legitimitat, aquest prestigi que els otorga haver sabut conquerir el territori, haver tret un emperador i posar-ne un altre, etc., doncs això ho van perdent. Per què? Perquè els propis habitants el que veuen és que aquests senyors han de cedir davant les pressions que fan aquests terratinents. Si els terratinents tenen poder, això vol dir que l'Estat no és capaç de recaptar impostos, no? Perquè als terratinents no els convé desviar el que són els tributs que els donen els agricultors cap a l'Estat. I això vol dir que un Estat sense impostos, sense aquests recursos, no es pot mantenir. I és la seqüència que passa cada un més o menys d'aquest estat. Per exemple, veiem el regne de Saupí, aquest de Wei. Quins mètodes, quines estructures d'estat implementa. Més o menys podem dir que té certa continuïtat de Han i que té molta continuïtat respecte a les mesures que van prendre el seu pare Cao Cao. Primer, ell, Saupi, continua mantenint aquest exèrcit multiètnic, aquest exèrcit que, com vam veure, Cao Cao incorpora el que són molts membres d'aquestes tribus nòmades. En segon lloc, Saupi també manté el que és aquest sistema d'estructurar el camp agrícola a través del Tuntian, aquestes colònies militars agrícoles que el que permeten és sedentaritzar-se i, a més a més, no només se sedentaritzen el que són els militars, se sedentaritzen justament molts membres d'aquestes tribus nòmades que integraven el que és aquest exèrcit multiètnic. Òbviament, aquest Tuntian entra en conflicte amb aquests senyors territorials. Aquí hi ha una competència per l'espai, hi ha una competència per aquest espai que sí que es va conquerint, que és un espai que potser no pertanyia al que és els nobles, però els nobles volen, al final, voldran acaparar també el que és aquest espai, aquest territori guanyat per l'agricultura. Continuïtat de Han, aquest codi legal. El Cao Pi, el regne de Wei, adopta el que és el sistema legal de Han. A més, fa una innovació, que és aquest sistema de graus per estructurar el que són els funcionaris. A través d'aquest sistema de Cao Pi, els funcionaris podrien anar accedint als càrrecs a través de promocions
i així podrien anar escalant el que és el sistema. En principi, l'objectiu era poder centralitzar i poder nominar el que és la selecció personal del territori que l'emperador pogués fer això, tenir-ho centralitzat, que no passés aquesta selecció en el que és les diferents províncies en què es dividia el territori. Problemes. Al final, poc a poc, amb aquest sistema de promocions, per exemple, el que passa és que només es promocionen els nobles entre si. Va, aquests nobles, que en principi ja han dit que estan poc controlats, el que aconsegueixen és que van escalant i es van promocionant i van aconseguint el que és la burocràcia. Al final, la burocràcia va ser monopolitzada cada cop més pels nobles. A més, això que us he dit, aquestes colònies agrícoles també a poc a poc van passant a ser controlades només per les famílies nobles. I els hi prenen aquests militars en aquests individus, no?, que s'havien deixat sedentaritzar. És a dir, al final de Wei el que veiem és un creixent poder de la noblesa. Els líders de Wei mateix van perdent prestigi, es va erosionant el seu poder en benefici del que són els interessos locals de les grans famílies. Entre aquestes grans famílies, per exemple, hi ha la família Sima. La família Sima és la que destacarà més, és la que acumularà més poder. La família Sima el que farà és buscar recolzament entre altres nobles, la família Sima és una família de noblesa, busca recolzament entre altres clans nobles i tots s'ajunten per anar en contra de la família Sao, i la família Sima es legitima, allò es presenten com els guardians, el que és la moralitat confuciana enfront del que és aquests militars, no?, que no saben mantenir el que és l'ordre en els seus territoris, i aleshores arribarà un moment que també aquesta dinastia que havia inaugurat Sao Pi caurà a mans de la dinastia de la família que inaugura la família Sima, que és la dinastia aquesta Jin, aquesta d'aquí, que es posa el nom fent referència al que és un dels estats que hi havia durant l'Ares i de les tardors. Sima conquereixen el que són els tres regnes, reunifiquen el territori, però és una dinastia breu. Els problemes de la família Sima, bàsicament, és que tenen poca capacitat per centralitzar el poder, bàsicament perquè, malgrat aquest recolzament que tenen al principi d'altres nobles, doncs el perden bastant ràpid, perquè part dels seus companys, diguéssim, d'altres nobles, consideren que la família Sima no és prou confuciana. Això genera moltes lluites entre els diferents clans. A més, també la família Sima fa una repressió molt greu, molt forta del que és el taoisme, i això també és una mesura bastant antipopular, perquè els seguidors del taoisme, doncs, ho veuen com un sistema d'opressió que fan cap a les seves creences. Al final, doncs, la cort de Jin s'esquerda per les lluites entre aquests diferents clans i Jin perd el control de l'estat. Al final, el moment final de la família d'aquest estat unificat és la guerra dels vuit prínceps. La guerra dels vuit prínceps, que es desenvolupa entre el 290 i el 306, és el que marcarà ja aquesta divisió a partir d'aquí entre aquest nord en què succeeixen que conviuen de forma paral·lela que són les diferents tribus nòmades, aquest territori dividit, en què hi haurà aquesta superposició de regnes, en què dominarà el que és la multietnicitat i que hi haurà moltes migracions al sud perquè, bàsicament, la gent escapa d'aquest, el que es veu que és com un caos per l'arribada d'aquestes tribus no xineses i que van lluitant entre elles de forma constant. En canvi, al sud és on escapa aquesta família Sima que perd el poder. Al sud, la primera dinastia que hi haurà serà aquesta, el Jin Oriental, o sigui, seran els successors del Jin Occidental, doncs se situaran en aquest sud. El sud mantindrà el territori unit,
com a territori unit hi haurà aquesta successió de dinasties i aquí veiem un augment de la població bàsicament per aquesta gent, aquesta població que migra des del sud escapant d'aquest desordre, d'això que consideren un desordre. Així és com quedaria el mapa. Com he dit, aquí tenim el Jin Oriental en aquest sud. En tot el procés aquest que estem veient, hem de tenir una cosa clara. En síntesi, el que hem de tenir clar és que tota aquesta manca de poder dels diferents estats que hi van havent, aquesta manca de centralitzades, el poder d'unificar el territori de forma clara, robusta, el que fa és anar reforçant cada cop més els que són els terratinents. Amb més o menys força, els terratinents el que van fent en aquest procés, com es pot deduir, és reintroduir el que són els sistemes feudals. Hi ha un senyor que té moltes terres i que té els serfs, els agricultors, que treballen aquestes terres i li donen uns tributs. Aquests tributs no passen a l'estat. Aquests tributs se'ls queda. El senyor és un sistema que es pot classificar de feudal. A més, també aquí hem d'incloure, a diferència d'etapes anteriors que hem vist també aquest procés de refeudalització, potser, aquí hem d'incloure aquesta arribada de les tribus no xineses que aquí ocuparan de forma efectiva el que és el territori. Val? Perquè en aquest nord es formen aquests múltiples estats que conviuran de forma paral·lela, que són tribus nòmades que es traslladen fins al territori xinès, que en principi arriben perquè saquegen les ciutats, saquegen la capital de Luoyang el 311, i per això el Jin el que han de fer és buscar refugi aquí al sud, on continuen governant, val? I per això el territori queda dividit així entre aquest nord i aquest sud. En aquest sud, l'economia, durant el global d'aquesta successió de dinasties diferents, l'economia es pot definir que és pròspera, és una bona economia, per això he posat una portada aquí d'un manual agrícola, que és això, un llibre d'instruccions pels agricultors que volien millorar el que són les teves terres. L'economia del sud és bona, s'està en expansió constant, bàsicament, sobretot per aquesta arribada de població des del nord, que el que fa és reforçar la conquesta de les terres, reforçar el que és el manteniment de les infraestructures i tot plegat el que provoca és més o menys aquest increment de la producció agrícola i també del comerç. Aquí, com he dit, dominarà el que és la família Sima encara. Aquesta població també s'ha de dir, aquesta població que arriba des del nord, aquesta població en massa que es refugia al sud, bàsicament el que fa és buscar la protecció dels grans propietaris. Aquests grans propietaris el que fan és reclutar mercenaris per defensar els seus territoris. Estaria en la línia això que acabo de dir d'aquesta refeudalització. Val? Hem d'imaginar el territori ara com aquesta, diferents, diguéssim, estats feudals, diferents feus, que el que fan és reforçar-se, és reclutar els seus propis exèrcits per mantenir allò protegida, el que és la població aquesta que busca protecció. Per això, aquesta és una dinastia feble, val? És un govern inestable, perquè no hi ha un govern central, sinó que el qui realment ofereix protecció a la població són aquests terratinents, aquests grups de terratinents que es fortifiquen, podríem dir, en els seus propis feus. Al final, la dinastia Qin cau el 419, 420, i aquestes són les dinasties que les seguiran. Aquestes són les quatre dinasties que seguiran a Qin. En aquestes dinasties, aquest extrem aristocratisme del Jin Oriental es va diluint, no són tan aristocràtiques, no tenen tant poder el que són els nobles, perquè de fet el Song, el Xi, el Liang i el Shen venen de tradicions més militars, que el que fan és tendir a promocionar més el que és la seva pròpia, les seves pròpies classes, la seva pròpia classe militar. I també aquests, així com a definició general,
aquestes dinasties que se succeeixen tenen certa reticència cap als funcionaris confucians, però malgrat això l'herència confuciana es manté forta en el que és aquest sud, el confucianisme es manté viu en el sud, és el lloc de l'estat que es manté com a substrat al llarg d'aquesta successió dinàstica. El nord. Què passa al nord? Primer hem de veure com arriben totes aquestes tribus. Arriben per una combinació de factors. I com se senten prou forts per arribar i per establir-se el que és el territori xinès? Se senten prou forts per aquesta combinació de factors. Hem de repassar el que ja hem vist. L'exèrcit de Cao Cao havia introduït a les seves tropes a individus d'aquestes tribus. No només els havia introduït, sinó que també els havia donat permís per sedentaritzar-se al territori xinès. Aquests individus que sedentaritzen, que formen part de l'exèrcit xinès que sedentaritzen, es veuen amb prou força alguns d'ells per considerar-se xinesos. A més, aquests individus d'aquests exèrcits no han tallat les seves relacions amb els seus familiars, amb les seves comunitats de l'altra banda de les fronteres. I aquestes relacions doncs, també fan com un poder d'atracció cap a aquestes tribus, no? que es decideixen això a ocupar el territori, diguem, xinès per entendre'ns. A més, el desordre de les fronteres és considerable durant aquests tres regnes. Totes aquestes fronteres nòmades que abans pressionaven, doncs, amb aquest desordre, com que no hi havia el que és un estat fort que mantingués les muralles allò ordenades i fortes, doncs el que fa és possibilitar que hi hagi aquestes filtracions també de gent i en aquestes fronteres s'avancen el que són aquestes tribus cap al territori xinès. A més, part d'aquests individus que arriben també arriben reclamant el que és la legitimitat Han. Per què? Perquè molts diuen que són descendents d'aquelles princeses que vam veure que s'intercanviaven per tenir pacificats el que són les tribus nòmades, el Xiongnu, bàsicament, doncs molts d'aquests descendents de Xiongnu i aquestes suposades princeses a Han doncs arriben reclamant el que és el seu lloc en territori xinès. Tot plegat fa això, que vinguin aquesta població des de fora, tot provoca, com he dit, un descens de la població en el nord, pels moviments dels exèrcits. Els moviments dels exèrcits vol dir guerres, vol dir a vegades transmissió també d'epidèmies, i aquests grans moviments de població el que fan és que la població escapi, se'n vagi cap al sud de territori on es trobarà amb el que és la dinastia de la família Sima. Repasseu el que és la sessió que vam veure de mapes, i aquí també hi veureu el que és la geografia social, que és el territori, la geografia, amb la diferent successió de les diferents ètnies que ocupen cada un d'aquests territoris. Un cop arriben aquestes tribus al territori del nord, quins rivals tenen? Si hem vist a les altres dinasties allò, rivals, el líder i els senyors territorials, etc. Aquí quins són els rivals, els que competeixen entre si? En aquest nord, bàsicament, competiran el que són els líders de les tribus i també els aristòcrates de cada tribu. És a dir, no arriben com un bloc unitari, sinó igual que les dinasties que hem anat veient, hi ha competència entre això, els diferents estatus que podem trobar. Doncs aquestes tribus també tenen competència dintre de la mateixa tribu. Per això hem de tenir en compte aquests conflictes que hi poden haver entre el líder de la tribu i els altres, que potser també volen ser líders. No? Per entendre'ns, són aquests altres aristòcrates que pot tenir cada tribu. Tenim els líders de les tribus, els aristòcrates de cada tribu, rivals també, els buròcrates xinesos, majoritàriament nobles, també entren
en rivalitat amb el que són aquesta presència d'aquesta nova població. La rivalitat, també la rivalitat entre tots aquests tres subjectes, podríem dir, bàsicament està molt relacionada amb el que és el dilema de les identitats, podríem dir, el dilema de les identitats. Què és això? Per això em refereixo al que els ocupants del nord, aquestes tribus que ocupen el nord, es pregunten constantment què fer amb les seves identitats. Hem de conservar el que és la identitat de la tribu o bé hem d'adoptar la identitat d'aquest territori on ens volem establir. Si volen mantenir la identitat ètnica i cultural pròpia, això vol dir que podran mantenir la força militar que justament els caracteritza. I que això vol dir que si volen mantenir aquesta força militar, han de mantenir certa vida tribal. No? És l'organització en tribu el que els dona aquesta força militar, aquesta experiència militar. És aquesta tribu, aquesta força militar, el que els dona la identitat ètnica i la identitat cultural. Però, clar, arriben a un territori on hi ha un substrat cultural, on hi ha tota aquesta tradició que hem vist que s'han anat formant, malgrat que ho hem vist en poques classes. Això hem de tenir aquella perspectiva que us vaig dir dels segles. Són molts segles en els que s'han anat cuinant el que és el confucianisme, el taoisme, els ritus endevinatoris, anem més enrere, el culte als avantpassats, etc. O sigui, tot això que ha passat en aquest territori xinès arriba en aquestes tribus i es troba amb aquesta tradició, vulguis o no, s'ho troben. I tota aquesta tradició el que fa és ordenar el territori, malgrat que hi hagi tants caos, tantes guerres, tantes caigudes de dinasties, etc. Aquesta tradició està governant, és una xarxa que està governant, que està organitzant com pot el que és la població nativa. Aquesta població nativa encara hi és quan arriben aquestes tribus. Per això, quan arriben aquestes tribus, si volen establir-se en el territori, com han de governar la població nativa? Els converteixen en la vida tribal o s'adapten a aquesta arquitectura d'estat que hem anat veient que es forma? Com es organitza aquests natius? No? Com s'administra els impostos? Per això el que necessiten aquestes tribus és cooperar amb els administradors xinesos. Malgrat el saqueig de les ciutats que van fer per aquestes tribus bàrbares quan van arribar, el sistema burocràtic xinès continua funcionant en molts llocs. I quan aquestes tribus ocupen el que són els llocs, aquests llocs, els xinesos demanen protecció a aquestes tribus. Veuen que ells ja no podran tenir un emperador, l'emperador que tenien ha fugit cap al sud, ells demanen protecció als líders d'aquestes tribus. I com que els bàrbars necessiten aquesta cooperació que he dit, doncs arriben a certs acords, arriben allò a formar acords per a intentar governar entre tots. Per això uns cedeixen i els altres també, no? en aquesta qüestió de les identitats. Així, d'aquesta manera, els buròcrates xinesos es converteixen, podríem dir, en el que és el braç administrador d'algun d'aquests estats, el braç administrador d'aquesta població nativa que ha quedat, la que no ha fugit. Aquests administradors no són de l'ètnia tribal, són xinesos, són individus xinesos que van a guanyar influència cada cop més davant d'aquests líders que els necessiten. Problemes que ocasiona aquest semi-acords que arriben. Problemes. No obstant aquest semi-acord entre líders i xinesos, dins de les tribus, com he dit, també hi ha jerarquies. També hi ha aquests aristòcrates, que potser voldrien ser ells els líders. I aquests aristòcrates de les tribus no estan d'acord en perdre la identitat tribal. I aquí vindran molta part dels problemes que generen aquests moviments de fronteres i anada i vinguda de les diferents tribus. Entre els líders hi ha tendència a significar-se, a fer-se xinesos, a seguir la cultura i la manera de viure xinesos, però els aristòcrates de les tribus hi estan en contra i pressionen contra aquests líders que s'assinitzen en excés. Per això els líders a vegades cauen per aquesta força, no?, que fan aquestes aristòcrates de les tribus que no volen que hi hagi aquesta assinització i aquesta pèrdua de la identitat pròpia. Per aquests motius el nord és inestable. Per aquests motius a les corts del nord hi ha faccions i els regnes queien,
si tenien un veí més fort, un veí que era capaç d'arribar a acords més, a pactes amb aquests líders, entre aquests líders i aquests aristòcrates de les tribus. O sigui, l'estat més fort serà aquell que aconseguirà conciliar de la manera més bé possible el que és aquest conflicte de les identitats. També ens hem de preguntar aquí quan parlem d'aquestes persones xineses que estan en el sistema burocràtic, fem aquest incís, quins xinesos estan en aquest sistema burocràtic? En el període post-Han, l'aristocràcia tendeix a ocupar els càrrecs burocràtics, com hem dit. Això durarà fins a Wei Septentrional, ja ho veurem d'aquí una estona. Però al final de Han és la classe terratinent, la que aconsegueix monopolitzar el que és els llocs de la burocràcia. Això continua durant aquests regnes bàrbars. Però com veurem a Wei Septentrional, es fa un seguit de reformes en aquest sentit que justament vol evitar aquest poder dels terratinents també en el que són els llocs de la burocràcia. Bé, i aquí teníem aquestes rivalitats del nord, això entre els líders de les tribus, entre els aristòcrates que podia tenir potser cada tribu i entre aquests buròcrates xinesos que majoritàriament són nobles. Per tot plegat, cal fer incidència també en tot aquest procés de refeudalització, que ja he dit abans. Al final de Han i dels Tres Regnes són períodes de caos i de guerres, especialment en aquest nord. En aquest ambient, els terratinents encara guanyen més poder. Quan hi ha guerres, quan hi ha caos, els terratinents van guanyar més poders. Per què? Perquè no hi ha un estat fort que els limiti el poder. Com hem vist, molts agricultors fugen cap al sud, però molts d'aquests, dels que queden, demanen protecció, el que són els terratinents. Molts terratinents del nord, com hem vist en el sud, fortifiquen les seves possessions. Fortifiquen les possessions contra els desordres i, a més, com en el sud també fan, contracten exèrcits privats. Moltes d'aquestes possessions es converteixen en unitats econòmicament autosuficients, com també hem vist en el sud. Per això es parla d'aquesta refeudalització també que hem vist en el sud, però també veiem en aquest nord, malgrat l'existència, no? Se superposen aquesta refeudalització també en el nord, malgrat l'existència d'aquests moviments de les tribus nòmades. Al final, gradualment, aquests conflictes que veiem entre els aristòcrates, entre els líders de cada tribu, entre els terratinents, van canviant. No, amb el temps, tot es va movent. No? Aquesta idea inicial de ensinitzem, ens fem xinesos o no, tot això es va transformant. Per què? Perquè amb el temps el que fa és que es vagi formant una nova classe dirigent. Una classe dirigent que el que fa és tendir cap a la unificació de l'esperit guerrer i l'esperit confucià, podríem dir, resumint-ho molt i potser malament, no? Però es tendeix a aquesta unificació de i l'esperit confucià. Aquest procés, sobretot, madura durant aquesta etapa de Wei Septentrional, no? Cap al segle V, bàsicament. Aquí, les classes dirigents xineses i no xineses s'han anat barrejant pels matrimonis i per les relacions familiars. Per això, arriba un moment que Wei Septentrional és el regne que aconseguirà ser més estable de tots, ser el regne més estable i més que els estats previs i més de tots els que el rodegen. No? I Wei Septentrional el que farà és aconseguir unificar, conquerir tot el nord durant un segle i mig. Repasseu la sessió que vam fer de mapes perquè allà explico també quin és l'origen de Wei Septentrional a través dels mapes. Aquest Wei Septentrional, o també Wei del Nord, podeu trobar. Aquí, aquesta és
és aquesta branca Tianbe, i com explico la sessió dels mapes, l'origen està a l'estat de Dai. I, bàsicament, l'emperador més cèlebre de tot el període és aquest dels anys 20 fins als 50 del segle V. Wei Septentrional. Què fan? Quines reformes s'emprenen a la Wei Septentrional? Primer, aquesta reforma administrativa. A través d'aquesta reforma administrativa el que busquen és multiplicar el que és el número de governadors que són enviats a cada territori. D'aquesta manera, cada governador té una àrea de terra petita per gestionar. I així suposen els Wei Septentrionals que aquests governadors no acumularan prou poder com per ser una amenaça pel govern central. A Wei del Nord tenen el record del que va passar a finals del Han. Wei Septentrionals saben que hi havia un poder imperial feble, que l'emperador estava dominat per terratinents i que els governadors cada cop anaven adquirint cada cop més poder militar. Per això Wei Septentrional decideix incrementar el número de províncies i així reduir la grandària i així disminuir el possible poder que poden acumular aquests governadors. En segon lloc, aquest creixement d'una classe dirigent mixta, xinesa i barba, podríem dir, al nord ajuda el que és l'expansió del budisme. El budisme ja havia arribat a Han, però és aquí quan el budisme realment cristal·litzarà. No? I amb aquesta classe dirigent xinesa barba és un dels punts clau que ajuden a entendre per què el budisme aquí, durant aquest període, s'estabilitzarà. Quasi bé, a Wei Septentrional, el budisme esdevé el que és la religió d'estat oficial. Això, a Han arriba el budisme, a Han es practica el budisme en petites comunitats, bàsicament de comerciants estrangers i dels monjos que poden haver arribat, però a la Xina, la Xina es converteix al budisme gradualment. Els xinesos, com reben aquest budisme? En principi, aquesta religió estrangera és tractada de forma hostil pels xinesos que estan al poder perquè, bàsicament, algunes de les doctrines són oposades, de les seves doctrines confucianes són oposades al budisme. El budisme propugna renúncies, incloent fins i tot renúncies als lligams familiars, a vegades. I per això hi ha cert rebuig inicial per alguns xinesos educats en el confucianisme. Malgrat això, el caos del període final de Han i de l'època dels Tres Regnes, etc., porta molts xinesos de molts rangs diferents, de molts estatus diferents, a buscar respostes, a buscar el significat de les coses, més enllà de la vida del present. El confucianisme té el focus en com viure en el món humà, però no dona consol per després de la mort. El budisme omple aquest buit. Aquest missatge, potser podríem dir, de salvació eterna, es comença a arrelar, comença a extendre per la societat xinesa precisament per omplir aquest buit en un moment de caos i d'incertesa. Important, pels no xinesos. Pels no xinesos, aquest budisme, què els sembla? No? Aquestes tribus que s'han establert en aquest nord xinès, el budisme s'estén tant pel nord com pel sud, tant aquest sud on hi ha la família Sima i altres dinasties que els succeeixen, com en el nord, on hi ha aquests conqueridors no xinesos. Els conqueridors no xinesos no tenien devoció pel confucianisme, malgrat que fan servir buròcrates educats en el confucianisme, ells no tenen devoció pel confucianisme. I sí que estan especialment oberts a aquesta religió estrangera com ells. Aquesta és una de les claus, no? Aquesta és una religió que ve de fora, com ells, una religió que és relativament nova, com ells ho són. Així és com aquestes tribus del nord abracen amb força, podríem dir, el que és el budisme. Així, el budisme, sobretot en aquest període de Wei Septentrional, és una cosa que comença a trencar les fronteres entre xinesos i no xinesos. Tots, més o menys, l'abracen de formes diferents, però l'acaben allò assimilant. Aquest és el recorregut que fa el budisme des del que és
Aquí Àsia Central, que va arribant, ja ho sabeu, primer a la Xina i a partir d'aquí ja es va distribuint per tot el territori. Aquest budisme, amb el temps, allò que us vaig dir, vosaltres heu de saber cada pensament en el moment que sorgeix com és, però també heu de saber com evoluciona aquest pensament, com es va adaptant. Aquí és un moment clau, no?, en què s'han de saber molts budismes, moltes manifestacions del budisme. En el nord, aquest budisme adopta unes formes determinades, adopta aquestes formes més màgiques, arriba d'una forma potser més espectacular, de gent que potser no està alfabetitzada i que ha de rebre el que són aquestes noves creences de formes així, a través de, potser de ritus màgics, més allunyats del que és la cultura escrita, en definitiva. Al sud, en canvi, el budisme és això, és més intel·lectual, és on s'han refugiat part de les famílies aquestes nobles, és un budisme més reflexiu, és el sud on bàsicament es promouran el que són les traduccions de textos budistes, malgrat que els Wales Internals també estableixen la traducció com una missió governamental, la traducció del budisme. Ja farem una sessió dedicada al pensament on tot això ho recuperarem. L'altra mesura, l'altra reforma del Wales Septentrional, molt important pel que vindrà sobretot de Japó. Els Wales Septentrional adopten aquesta distribució de la terra agrícola als anys 80 del segle V, aquesta instauració d'aquest sistema equitatiu de les terres, en què a través d'aquest sistema el govern declara que tota la terra pertany a l'Estat. Això és molt important. Tota la terra, l'objectiu és que tota la terra passi a formar part de l'Estat i que aquesta terra no es pot deixar en herència. Aquí el repartiment es fa d'acord més o menys amb el nombre de membres de cada família, incloent aquí els membres dependents, els esclaus i els animals entrarien en aquesta dependència. Quin és l'objectiu? L'objectiu és convertir els agricultors de serfs d'un terratinent a ciutadans agricultors lliures que paguen impostos a l'Estat. Estan de línia d'aquelles reformes d'arquitectures d'Estat que hem anat veient. Aquest és un moment clau, el de creació d'aquest sistema equitatiu de terres. És a dir, és una idea que seria allò aprofundir en aquest objectiu d'erosionar el poder del que són els terratinents. La reforma, aquesta reforma té tres efectes. Primer, afableix el que és el poder de l'elit terratinent. En segon lloc, millora el que és la condició dels pagesos, creant una base social més estable. En tercer lloc, du el gruix de la població un altre cop sota el control de l'Estat i no sota el control dels terratinents. Això possibilita, primer, ara poden ser taxats, se'ls pot posar impostos i també poden ser reclutats pel servei militar. Conseqüències militars d'això, es pot restablir un sistema de reclutament militar, com tenien el Qin, com tenien el Han, i això permet prescindir del que són les tropes que encara estan en aquest territori i aquestes tropes que estan fetes per membres diversos, xinesos i no xinesos, i que si per experiència ja saben que si aquestes tropes van acumulant poder, poden ser també un rival molt potent pel que és el líder, en aquest cas de Wales Septentrional. Malgrat les intencions d'aquesta aplicació dels camps del sistema equitatiu de terres, malgrat l'aplicació, el que hem dit molts cops, una cosa és la teoria, l'altra cosa és el que pots fer, l'altra cosa és com evolucionen les coses. Aquí, els que, com he dit, les terres es distribueixen segons el número de gent que hi ha a cada família, els que tenen més terres tenen més dependents. Els que ja tenen més terres ja tenen més membres al seu càrrec, tenen més
més animals, per exemple, no? Aquells tenen més esclaus, esclaus en el sentit de servents. És a dir, els que ja tenen més terres tenen més número de nombre de gent que és dependent d'ells. Per això són també els que reben més terra. Això ja és... va, en certa mesura, va en contra del principi que es volia tenir amb aquest sistema equitatiu de terres. A més, també el sistema fluix, és fluix. Per què? Perquè es fan excepcions. Les terres que necessiten una cura continuada, com la morera, per exemple, les terres on hi havia plantada la morera, es donen a títol hereditari. Això ja vol dir que tu estàs fent excepcions i que aquesta gent que té plantada morera a la seva terra, doncs ja pot deixar en herència, això vol dir pot acumular terres. A més, també hi ha oficials que segons el rang que tenen, també se'ls garanteix tenir terres que també poden deixar en herència. Val? O sigui, això ja trenca el que és el principi mateix, la definició mateixa d'aquest sistema equitatiu de terres. Per això no és perfecte, malgrat que en teoria pot semblar perfecte per un estat, l'aplicació és difícil. Això ho hem de recordar molt pel que vindrà a Japó. Això és el que determina tota la història de Japó. Aquesta aplicació d'aquest sistema a Japó, tot el que en deriva, d'aquí vindrà totes les etapes que veurem a Japó, creació de shogunat, etc. Els weis septentrionals, també, en aquella línia d'identitats, ser o no xinès. Els weis septentrionals fan una política que reforça molt el que és la identitat, la sinització, perdó, la conversió en xinesos. Per això fan aquestes obligacions, el 494 obliguen la seva població a dur vestits xinesos, obliguen a parlar xinès a la cort, obliguen a escollir noms xinesos. Sinització excessiva, o sigui, passarà factura al final. No? Al final, aquests ues septentrionals, malgrat les seves bones intencions, aquesta bona arquitectura d'estat, podríem dir que plantegen, al final, per aquestes excepcions que hem vist del sistema equitatiu de terres, per aquest problema que provoca l'excés de sinització, sobretot, que el que fa és que hi hagi aquest distanciament, allò que hem dit abans, no? Entre els problemes entre els líders i els aristòcrates de dintre dels líders, doncs provoca aquest distanciament a dintre la mateixa tribu. I per això hi ha rebel·lions, i aquestes rebel·lions el que ocasionen és que l'Oest Septentrional també es divideixi en dos, i ara el Nord, que estava unificat, torna a dividir-se, en aquest cas, només en dos territoris. Cal pensar que a l'haver unificat el que és aquest nord, en aquest territori, queden latents moltes tradicions diferents. Queden latents les que s'han anat creant durant aquesta època de divisió, però també queden latents el substrat anterior, no? Les polítiques que s'han anat adoptant anteriorment. Per exemple, el que és l'excepció aquesta del sistema de redistribució de terres, el sistema equitatiu de terres, que provoca revoltes entre els camperols. Aquesta sinització excessiva crea distanciament dintre la mateixa tribu. Tot això és el que provoca aquesta situació, aquesta divisió aquí entre aquests dos estats que seran rivals. No, el 534 i aquesta divisió. Finalment, un d'ells serà el que conquerirà l'altre i, finalment, ja ho veurem, un d'ells serà el que es vagi fent cada cop més fort, per això cal que repasseu el que és el període de divisió, perquè aquí recordareu el que passa aquí. Aquest és el mapa just abans del que és la reunificació Sui. Un d'aquests estats, el Zhou septentrional, aquest serà
el que conquistarà, aconseguirà conquerir el que són els altres territoris i també iniciarà el que és la conquesta final del sud i així ja tindrem un altre cop a la fase següent, ja tindrem un altre cop el que és el territori novament unificat amb aquestes dues dinasties que Sui Tang, que unifiquen el territori, centralitzen el que és el govern i que ja veurem que moltes de les definicions que es troben aquí en aquesta etapa ens recordaran molt justament a l'etapa de Qin i Han. I finis aquí.